Bon dia a tothom. Gràcies, Jordi, per les teves paraules. I vull agrair moltíssim, a banda de les paraules i de l'amistat amb en Jordi, agrair-vos a tots la vostra presència i assistència, agrair a l'Ajuntament de Tortosa, al Consorci per la Normalització Lingüística, a Òmnium de les Terres de l'Ebre i a la Universitat Rovira i Virgili Antena Cultural que això sigui possible. O sigui que moltíssimes de gràcies a tots. I penso que entre tots ara el que voldria és passar una estona agradable en el sentit intel·lectual del terme. I per fer-ho començaré amb unes paraules del poeta Joan Maragall. El 1903, el seu Elogi de la Paraula, diu que la paraula és la cosa més meravellosa d'aquest món, perquè en ella s'abracen i es confonen tota la meravella corporal i tota la meravella espiritual de la nostra naturalesa. Sembla que la terra, diu, esmerci totes les seves forces en arribar a produir l'home com a més alt sentit de si mateixa i que l'home esmerci tota la força del seu ésser en produir la paraula. Doncs nosaltres som homes en el sentit extens del terme, som homes que produïm la paraula catalana i si no la produïm nosaltres no vendrà un novaiorquès ni un madrileny a produir-la. És la primera reflexió que em porta Joan Maragall, 1903, Elogi de la Paraula. Per això he volgut posar-li en aquesta xerrada i les llengües no se xerren sinó que se parlen, però parlam en català en aquesta xerrada, el títol Paraula, símbol i societat. Som una societat catalana perquè tenim paraules catalanes i les nostres paraules són per nosaltres tridimensionalment simbòliques. D'això anirà la xerrada. I després, per arrodonir-ho, el títol, com a subtítol, una citació i diu: i és que una llengua és de mercat independentment del nombre de parlants, quan està capacitada per vendre una marca única, un punt de vista divers en referència a les altres. Compram allò que consideram exclusiu, compram allò que necessitam i compram allò que ens fa sentir bé. I què és una paraula? La lingüística moderna sol evitar la noció de mot. La majoria de lingüistes moderns han renunciat a definir el terme mot a causa de les dificultats que presenten la seva precisió. Malgrat això, diríem que el mot és la unitat mínima amb un sentit, que té un sentit. I què vol dir un sentit? Què vol dir un sentit? Aturem-nos, reflexionem sobre el mot negre. El negre. El negre és simbòlic. La paraula negre ens pot dir moltíssimes de coses. De fet, quan nosaltres dèiem ho veig negre, ben negre, què volem dir? Difícil. Ho veig negre és un mot. O és tant com difícil. És una construcció sintagmàtica. Però és més que un mot. Ho veig negre, estem expressant, com diria Sapir, emocions, idees, pensaments. Sapir, el 1921, diu: el llenguatge és un mètode purament humà i instintiu de comunicar idees, emocions i desitjos, mitjançant un sistema de símbols produïts voluntàriament. El negre es converteix en un mot simbòlic. Moltes cultures, així com nosaltres diem ho veig negre, ben negre per dir difícil, el negre no significa dificultat, ho significa el vermell, però no el negre. Per tant, les paraules, els mots, i ho veig negre és un mot, sintagmàtic, però un mot, signifiquen perquè culturalment tenen un ressò.
I això és el que fa la lingüística cognitiva, després hi anirem. Però esclar, els mots són dins un mercat i el mercat tot se ven, i se compra i se ven. I es canvia. Per als de la tribu dels gòtics, el negre no representa una dificultat, ni tampoc dol, que representa protesta, canvi, no sé, protesta, canvi, diferència, antisistema, festa. I el 2012, quan hi havia que els funcionaris ens posàvem la samarreta negra, significava, com ho diu tu, és negre, dificultat. Vull dir que els significats simbòlics poden anar convivint en una mateixa societat i interpretam i reinterpretam segons el context. Per tant, què és la paraula? Què és el mot? Intenció i percepció. Intenció i percepció que va de l'experiència particular a l'experiència pactada. Perquè qualsevol mot, qualsevol, té un sentit gramatical, però a banda del sentit gramatical té un sentit d'interpretació. Això sí, deia que un mot tenia significant, representamen, significat, objecte, i Peirce va dir, sí, però té interpretamen, i l'interpretamen és només allò que els usuaris del signe lingüístic convenen que ha de ser i ha de significar. Què és la paraula, doncs? La paraula és una expressió, un terme gramatical, un sintagma format d'un arrel i de fixos, la significació específica de la qual és objecte d'estudi de la psicologia. Això que abans, el 1973, ho definia així. D'acord? I per tant, un sintagma format per arrels, però un sintagma format també per altres mots. Rellegir, llegir de ben nou, bufar i fer ampolles, fàcil. Tot això són mots. I a banda d'aquestes paraules en significat lèxic, tenim les paraules en significat gramatical, que aquestes no deixen també de ser extremadament simbòliques i pactades. Per exemple, me'n dones? Me'n dones? La paraula gramatical aquí és el clític, en. Me'n dones? En dones significa, més enllà que el lèxic i la gramàtica, significa tot un univers. Un parlant de català, me'n dones, ha d'haver pactat el context. Me'n dones de pa, d'aigua, de mil coses. Aquestes l'interpretaven. I veure i veure-hi són dues coses completament diferents. Ben diferents. Per tant, l'expressió, la paraula gramatical, i en, s'afonen en la paraula lèxica dins l'univers de la gramàtica catalana i dins l'univers pactat per aquest univers de mercat català. Els de la lingüística cognitiva diuen que la paraula és un acte de parla amb intenció. I aquesta intenció sempre serà simbòlica. Aquesta intenció és el que deia Maragall sobre l'esperit de la paraula, sobre la part espiritual de la paraula, o el que deia Sapir sobre desitjos, emocions. Si nosaltres diem, com deia abans dic, que seria millor, fem aquesta frase, seria millor que aprenguessis aquesta medicina, si us ho dic jo, seria millor que aprenguessis aquesta medicina com a lingüista, me diríeu, potser te l'aprens tu. Si sou a una consulta amb unes proves mèdiques i el metge al final
millor que aprenguéssiu aquesta medicina, l'aprendreu, perquè aquest seria, no és un condicional, sinó que és una manera de suavitzar el fet de l'ordre d'aprendre aquesta medicina. Per tant, des d'aquest punt de vista, els de la lingüística cognitiva diuen que qualsevol acte de parla és un acte amb intenció, i aquesta intenció va del parlant a la llengua. Gibbs, des de la lingüística cognitiva, diu que la lingüística cognitiva cerca activament les correspondències entre el pensament conceptual, l'experiència corpòria i l'estructura lingüística. I és que qualsevol contingut mental es pot expressar en diferents sons, en diferents parts significatives o en diferents organitzacions segons la llengua. Perquè qualsevol pensament conceptual pot ser expressat per una estructura lingüística diferent. Un pensament conceptual d'un finès en l'estructura lingüística de la llengua finesa, amb l'experiència corpòrea d'un finès a casa seva. Qualsevol contingut mental humà, des del moment que dèiem que la paraula és humana, com deia Maragall, qualsevol contingut mental es pot expressar en diferents sons, en diferents parts significatives o en diferents organitzacions segons la llengua. Com a catalans, que ens defineix i que ens diferencia, que ens expressa en sons diferents, en parts significatives diferents, en organitzacions diferents que la resta de parlants de la resta de llengües del món. Nosaltres diem que fa calor. Els espanyols diuen que hace calor. Allà, senzillament aquí, poca distància, són diferents sons. L'estructura lingüística és la mateixa. Varia l'estructura els francesos, perquè en diuen il fait chaud i posen el subjecte. La diferència mínima, la distància moltíssima. I és que la gramàtica és com un fenomen simbòlic que consisteix en patrons que imposen esquemes particulars d'estructuració conceptual. Això ho deia Langacker, després ho veurem. I aquests patrons és en el lèxic i en la gramàtica on les llengües marquen aquests patrons conceptuals diferents. I com ho fan? Com ho fan? Mirem aquesta diapositiva. Hi ha un cafè i hi ha una marca que, bé, és d'una multinacional. I jo hi he posat els sons, la paraula, l'estructura lingüística. I jo vull un cafè. I quan vull un cafè, quan dic vull un cafè, la concepció mental, l'esquema mental, l'esquema mental, perquè aquí diu pensament conceptual, experiència corpòria, estructura lingüística, diu Gibbs. Vull un cafè. El pensament conceptual era un cafè, ja està. Ha vengut la necessitat que vull un cafè sol. Per què? Si quan era acompanyat el cafè sempre era en llet, o curt, o llarg, o rebentat, per què la necessitat d'un cafè sol? Perquè a través de l'estructura lingüística i a través de la paraula hem canviat un concepte mental. I ara ja no veiem un cafè, sinó que el veiem sol. La lingüística cognitiva parla d'això, parla que les diferències entre les llengües, el pensament, el concepte, l'estructura lingüística. El problema no és que agafem manlleus d'altres llengües, ni tan sols que copiem, sinó
El fet, perquè de vegades és necessari, això després ja ho podríem debatre fins com, de quina manera, sinó com el nostre pensament i la nostra estructuració de la realitat se va modificant. Això per una banda. Per l'altra, aquí tenim, des del meu català oriental, hauria de llegir Coca-Cola, des del meu català oriental, zero, des del català universal, zero. Aprofitant que hi ha una coincidència entre el català i la representació simbòlica, la representació gràfica d'aquesta llengua en la qual està escrit aquest pot. Quants parlants de català llegeixen en català aquest pot? Tot això, diu pensament conceptual, experiència corpòrea i estructura lingüística. Qui ens dona o perfila l'experiència corpòrea? No naixem amb una experiència corpòrea, sinó que és la nostra cultura, la societat en la qual estem immergits, que ens donen aquesta, que ens proporciona aquesta experiència corpòrea. Anirem perfilant i parlant. Els sons, per tant, des del moment que, bé, l'estructura lingüística, vull un cafè sol, i els sons Coca-Cola des del meu català oriental, zero des del català universal, diu Peter Burke, 2004, diu els sons són simbòlics. Els sons d'una llengua són extremadament simbòlics, perquè si nosaltres no entenem una llengua, gens, de cap manera entenem una llengua i sentim parlar alguna cosa de potser és hindi, bé no, potser és àrab, no, això segur que és xinès. Com ho coneixem per als sons? Els sons és el primer que identifica, és el símbol primer que pot identificar, un dels símbols primers que pot identificar un parlant. Per tant, els sons són extremadament importants. Burke diu, recopila en un llibre sobre les llengües europees a l'època moderna, de 1550 a 1890, recopila en aquell llibre diferents experiències sobre els sons. I diu així, recopila, per exemple, alguns gent rellevant que els sons d'altres llengües com els experimentava. Etienne Pasquier, advocat francès, deia que l'arrogant hispà, deia Etienne Pasquier, creava una llengua vernacla, orgullosa i cerimoniosa. Que els italians, representants de la degeneració de l'antiga virtut romana, produïen una llengua suau i afeminada. Antoine Rivarol, periodista francès, assegurava que l'italià era insuportable dins una boca viril. I Voltaire deia que les vocals de l'italià li garantien una música afeminada. Coses que se relacionen amb dones. El diccionari català-valencià-balear, el diccionari del Codemoll, el diccionari de la llengua catalana en tota la diacrònic i com toca, a l'expressió parlar castellà, a l'entrada castellà i a l'expressió parlar castellà, diu fer so d'escardat una olla, canti o altre atuell de terrissa. I de vegades és certa, segons quines declaracions per les televisions dels nostres veïns sonen atuell de terrissa escardada. Carmen Rico Godó, i no sé si la recordeu, periodista, feminista, va citar Ainhoa de la Sarte el 1995, i ell això ho
ho escrivia el 1989-90, quan hi havia allò de la norma, del consorci, na Carmen Rico Godoy va escriure al diari: preservar l'idioma català està molt bé perquè és una llengua molt saladeta, molt maca, tan culturalment natural, perquè allò que molesta als nostres veïns és precisament que quan nosaltres parlam espanyol hi aplicam sons que no són seus, sinó que són nostres. Paraula simbòlica, cultural. Per tant, els sons, que és la manera en què nosaltres reproduïm un mot, una paraula, se converteixen en un poder d'identificació brutal. És per això que per a un hispanoparlant, quan s'arreles més culturalment natural les produïm des del català, sonen malament, però quan ho fan des de l'anglès sonen bé. Bé, els prejudicis, ja ho veieu, sobre les llengües no són noves, i sobre els sons de les llengües menys. Aquí en tenim la mostra, i només una petita mostra. He agafat això de l'italià perquè dels hispans, per allò orgullosa i cerimoniosa, perquè per ventura segueix fresqui, no ho sé. El que sí és cert, i tornem a la diapositiva que deia que l'estructura lingüística, el pensament i l'experiència corpòria, allò que deia Gibbs, doncs tornem-hi a l'estructura lingüística, en l'experiència corpòria, en el pensament. Si jo dic Pere, tot i que no hi veig, i el de cap bola, perdoneu-me, ja sé que aquí té un altre significat, de cap bola vol dir de cap ull, en el català de Mallorca. Pere, tot i que no hi veig la teva taca. En aquesta frase, en aquesta expressió, a en Pere li estic comunicant diverses coses. Li estic dient que en aquells moments potser jo no porto ulleres, o si em porto és perquè no hi veig, però li estic dient alguna altra cosa més gran. No li estic dient això. Li estic dient, portes una taca que s'ha voltat, que fins i tot un llosco com jo ho veu. Perquè com ha estat possible aquesta expressió metafòrica del llenguatge, com l'he produïda? L'he volguda produir perquè, i tornant a l'altra diapositiva, perquè he ajuntat una expressió, un mot gramatical, el clínic, amb un mot lèxic, i he fet una estructura diferent, veure de veure. Si jo hagués deixat d'utilitzar el clínic, cosa que el català fàcil fa de manera massa fàcil, que no senzilla, m'hagués complicat molt la vida. El català fàcil és tot manco senzill, és dificilíssim, perquè no hagués pogut fer això. Per tant, m'hagués complicat la vida, no hagués tingut recursos. Si jo hagués dit a Pere, tot i que no veig la teva taca, la força expressiva i comunicativa l'hagués perduda. Perquè les llengües fan que a través dels mots, siguin gramaticals o siguin lèxics, nosaltres puguem expressar conceptes d'una manera diferent a altres llengües. I d'aquí la riquesa de cadascuna de les llengües. La lingüística, si analitzam des de la lingüística cognitiva dos mots
bàsics, del vocabulari bàsic, com és dona i com és mujer. Diríem que dona vol dir mujer i que mujer vol dir dona. No, i no de la mateixa manera, perquè estan parlant de dues llengües diferents, de dues llengües molt diferents. Bastardes, el savi Bastardes deia, després, en el seu llibre La meravellosa història dels nostres mots, Joan Bastardes, 1996, deia, després, quan ens pensem que dona vol dir el mateix que mujer i que els dos mots poden ser usats amb referència a la muller d'algú, de manera que la frase castellana mi mujer es portuguesa correspon a la catalana la meva dona és portuguesa, ens trobem que en la frase son marido i mujer no és possible la traducció, són marit i dona. Bàsicament perquè abans de casar-se amb el marit, aquella dona ja era dona i ho seguirà sent amb marit o sense marit. Això vol dir, segons Bastardes, que el català dona s'usa en l'accepció de muller, però no ho significa com ho significa el castellà mujer. Em sembla que tens raó quan fas la distinció. No és el mateix dir que un mot significa una cosa que dir que un mot pot ser usat amb una determinada accepció. També en castellà es diu tomar mujer. En català no es pot dir prendre dona. Tindria tot un altre sentit. Llavors, el fet que dona i mujer, que muller no sigui el mateix que mujer i dona no sigui el mateix que mujer, en català ens permet construir i dir que som dona i madona de fer el que vulguin amb els meus béns. Dona, madona, dona, senyora, dona Obdúlia Moncada, dona, senyora. Això no és possible amb el mot mujer. Què passa aquí? Que hi ha tota una cultura darrere molt diferent, millor ni pitjor, diferent. Cadascú que se quedi i que guardi a casa seva i Déu els dos. I és el que diu la lingüística cognitiva, que la riquesa de les llengües, citant els clàssics, Boa, Lovin, per citar-ne alguns, diu que cada llengua només expressa una part del concepte complet que tenim en ment. Tornàvem a anar a Gibbs, que deia la capacitat conceptual, l'estructura lingüística, l'experiència corpòrea. Cada llengua només expressa una part del concepte complet que tenim en ment i cada llengua té una tendència particular a seleccionar un aspecte de la imatge mental o un altre. I així aquí tenim un estri que serveix per menjar, que li deim forquilla, forqueta, forxet, forquilla, forxet en francès, que no l'he posat, i una llengua de les romàniques en diu tenedor. L'objecte mental, l'objecte es veu mentalment i conceptualment de manera diferent. La llengua que diu tenedor, que hi veu, que en destaca el cap o la cua? La cua. Les altres llengües que en destaquen el cap o la cua? El cap. Tot això per expressar el que deia Gibbs, el concepte mental, l'estructura lingüística, l'experiència corpòrea. O el que deia el nostre Fabra, quan deia tot allò que es diu en castellà no s'ha de poder dir en català. És a dir, no s'ha de poder dir. No s'ha de poder dir, ja està, no se diu, no passa res, no passa res. I al revés. Cada paraula és un acte simbòlic perquè és un acte social, per tant és en aquest punt de vista un acte simbòlic dient que és un acte pactat i social, com tot allò que és pactat, que es dona entre un parlant i un oient a través d'un acte de parla, el qual resta condicionat al coneixement compartit, a les creences, a l'autoritat, a l'obligació,
És allò que dèiem, el metge té autoritat per dir seria convenient i tu reinterpretar vol dir que m'he de prendre al matí una presa, al migdia una altra i al cap vespre una altra, i si no faig el cap diu, doncs... L'acte de parla, diu Kathleen Reardon, diu que no és quelcom que una persona exerceixi sobre una altra, sinó que és un mitjà pel qual les persones col·laboren les unes amb les altres en la conformació de les seves versions de la realitat, privades o compartides, però sempre en tot cas són versions de la realitat. I aquestes versions sempre són pactades o compartides. Però qui conforma aquestes versions? Com ens arriben aquestes versions? Aquestes versions plouen? Plouen versions? Aquestes versions són treballades, elaborades, aquestes versions són d'autoritat i d'obligació, que se veuen com a normalitat social. Per això es diu des de la sociolingüística que la normalitat social varia de cas en cas. Cada cultura, cada societat pacta la seva normalitat social i cada època hi ha una normalitat social. La qüestió és que els humans aquella normalitat social la veiem com una cosa normal, per això és normalitat social. Qui conforma les versions? Fent una traducció dels lingüistes americans, el capital simbòlic. Què és el capital simbòlic? Tots aquells elements, totes aquelles forces de la societat que poden inspirar, impressionar, informar, formar, convèncer, intimidar, persuadir, despistar, irritar l'oient. Quins mitjans poden fer això? Vull dir, inspirar i informar. I he posat informar i entre parèntesis formar i el parèntesis no és neutre. Doncs els mitjans de comunicació, els llibres de text, els discursos, la família, els amics, allò que tenim dins un grup social, dins una comunitat lingüística, que encara aquí no hem posat el terme, ja vendrà el terme. De tota manera, la normalitat social varia de cas en cas, com hem dit, i el poder, els discursos de poder són com els canvis lingüístics canviants. El filòsof deia que encara que els humans actuen com si controlessin la llengua, és la llengua que els controla a ells. No sé si els humans controlam la llengua ens controla a nosaltres. El que sí és cert és que és amb la llengua que ens controla. És amb una paraula, un mot, simbòlicament, és a dir, el mot català pot ser malsonant, com ho era el mot italià, actualment, per certes cultures. És amb la llengua que ens controla. El 1200, i les coses són molt canviants, com les coses humanes, quan deia grossa, diu, això és cosa dels déus. Com la pluja, els trons, és cosa dels déus. El 1295, Eduard I d'Anglaterra es planyia del fet que el rei de França volgués envair Anglaterra i acabar amb la llengua anglesa. Eduard I, ara si vivís, hauria que s'ha equivocat, se va equivocar. El 1641, Gaynes, rector d'escola alemanya, afirmava que la perfecció de la llengua alemanya és tanta que pràcticament no pot ser descobert res que no pugui ser dit en alemany. També s'equivocava. El 2016, a diferents webs de cinema termes de cinema, el making of, i és Gramàtica como se dice, és un blog així, sembla que té bastant de seguidors. Diu, me parece la forma más correcta, making of. No creo que haya que tener
prejuicios contra los anglicismos en un mundo cada vez más global. Así es, en un mundo globalizado con una palabra en un solo idioma es suficiente y muy suficiente. Són canvis lingüístics, discursos... I aquí hem introduït un altre terme, que és els préstecs, els manlleus, la manera de dir les coses. Quan els mots són simbòlics i els préstecs són economia i poder. Actualment agafam mots no només, o sobretot i fonamentalment de l'anglès. El món globalitzat permet una comunitat d'interpretació global. I aquesta globalització actualment no se fa en llatí, com se feia fins a neoclassicisme. Després ja, no, el segle XIX ja acaba amb el llatí administratiu i posteriorment s'acaba amb el llatí eclesiàstic. Ja no se fa en llatí, tenim una altra llengua que és l'anglès, i aquesta llengua globalitzada no només serveix per actes de parla acadèmics, sinó que sobretot també és una llengua d'economia de mercat. I aquest és un anunci, no sé si ho veieu, un anunci de el nou... Bé, ¿no te has enterado? I diu ropa, calçado, accessorios, perquè en anglès ho veieu, és ben gran, no? I la resta és no te has enterado, ropa, calçado, accessorios, marcas, incorporación i fashion news. Aquí tenim una llengua amb poder de mercat, que seria l'espanyol, que té competència d'una altra llengua amb poder de mercat, que és l'anglès. Les deixarem a totes dues, que ja són grandetes i fan moltes de coses. Anem ara en el món català i juntem tot això que hem dit d'estructura, pensament conceptual, estructura lingüística i experiència corpòrea amb el que és el món català. El món català i d'experiència corpòrea està estructurat en comunitats autònomes i països diferents. Això dificulta una comunitat d'interpretació global, vull dir, d'una comunitat d'interpretació local. I dins aquesta dificultat que tenim d'interpretació local, que seria el que és el límit lingüístic català, com a llengua, tenim la competència de la comunitat d'interpretació global, que seria l'anglès. El Periódico de Catalunya, el Periódico, en el seu llibre d'estil, recomana l'ús de doping, dribbling, standing, photofinish, punt. Cadascuna d'aquestes paraules té el seu mot en català. I la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals recomana o posa el mot mosquejar. Mosquejar. Caldria no dir-ho. Tenim altres mots per dir mosquejar. Això seria el primer efecte, el doping, dribbling, standing, photofinish seria una comunitat d'interpretació global. Mosquejar seria la dificultat d'una comunitat d'interpretació local, en aquest cas el límit lingüístic català, en competència amb el límit lingüístic espanyol. Per tant, ens situam en un món, en el món català, que té dues forces que el pressionen d'una manera potent, perquè aquest de niu amb el ropa els deixarem tranquil·lets perquè són dos colossos. Dins aquest
concepte de comunitat d'interpretació local que nosaltres tenim barrats com a comunitat lingüística catalana, tenim una estructura lingüística que no té prou potència simbòlica per marcar l'error. M'explico. Si veus aquí, a la Universitat de Vic, posa apunta't. Jo sé que sota me dona diferents opcions, però apunta't, i si només llegeix apunta't, hauria de saber en què m'he d'apuntar. Allò que dèiem de veure. En canvi, una comunitat d'interpretació amb estructura lingüística local prou reeixida seria la del teu Super 3, subscriu-t'hi. Gramàtica. Això és un mot gramatical que s'ajunta a una interpretació, un mot gramatical i lèxic que s'ajunten a una interpretació de comunitat. Per què acceptam apunta't i no ens posam nerviosos? Per què? Perquè tenim una operació d'apunta't. Aquestes pressions fan que la nostra comunitat d'interpretació estigui barrada o ressignificada o interferida amb el que seria la nostra experiència pròpia i simbòlica com a comunitat lingüística catalana. Això no és només un error gramatical, això és tot un error conceptual. Si aquí hi ha hagut vacil·lació, si les marques d'un cafè necessitam un cafè sol, si aquí dopo indret standing photo finish pumping mosquejar aquí, en aquesta altra notícia, veurem com hi ha una comunitat d'interpretació tancada. No sé si s'ha de llegir. No, bé, això és la sèrie de TV3 Kubala, Moreno i Manchón. És una notícia que va sortir ahir, no, després ahir, abans d'ahir, que deia, ben aviat els espectadors dels Estats Units podran veure cada setmana un episodi de la sèrie catalana Kubala, Moreno i Manchón doblada a l'espanyol neutre. A l'espanyol neutre. Què és l'espanyol neutre? Quin accent, quin so. Com aconsegueixen fer un espanyol neutre? Tant és els mots que tenim i els sons que tenim. Serà espanyol neutre aquell que com a comunitat d'interpretació interpretaran com a neutre segons els capitals simbòlics, segons el parlant i l'oient, segons seria convenient que aprenguessis aquesta medicina. Si el que diu seria convenient que aprenguessis aquesta medicina té prou poder simbòlic, l'espanyol neutre serà l'espanyol neutre, independentment de l'accent, del so. Diu també que arriba més de... Això es veu que és la cadena de televisió en espanyol associada a la VME, la cadena de televisió en espanyol associada a les estacions de la televisió pública nord-americana, arriba més de 70 milions de llars als Estats Units. El servei de transmissió digital de 24 hores es dedica a entretenir, a educar i inspirar a les famílies en espanyol. Els mitjans de comunicació ja fan això. Amb una barreja de produccions originals, estrenes, adquisicions
i programes de televisió pública adreçats especialment als hispans. I després nosaltres ens preocupam perquè... no, és que no es diu mirall, es diu espill. No, perquè aquí no ho han dit mai, espill. No, escolta, no, padrina, no, àvia. No, era mosquejar, perquè és que si de... I esclar, no, i gaudir, no, perquè disfrutar. Xalar no ho diu ningú mai. On és la neutralitat, la simbolització queda marcat per tots aquells òrgans que ens eduquen i ens inspiren, per tots aquells que tenen poder simbòlic. Diu Nadal, el llibre sobre la història de la llengua, la història de la llengua es basa, per tant, en un procés d'integració, qualsevol història de la llengua, que du d'una màxima variació inicial a una relativa estandardització lingüística que només es localitza generalment en alguns àmbits, d'una màxima heterogeneïtat a una relativa homogeneïtat. I aquesta relativa homogeneïtat, ja n'hi ha prou d'una relativa homogeneïtat si hi ha bons capitals simbòlics que siguin capaços de dir no notes la diferència. Ja veuràs com no la notaràs la diferència. Si tots parlen igual, potser hi ha 7 accents diferents, però arribes a pensar que tots parlen igual. Aquesta seria allò de la nostra percepció corpòria davant la conceptualització i davant la paraula. Bé, què fem com a catalans? Com neutralitzar amb els accents? Sí, tothom que tingui el seu accent, però com neutralitzar amb notes els accents? Com ho fem que no es noti, com la relativa homogeneïtat, que no té res a veure amb la realitat, sinó com ho percebem? Ho fem nosaltres, com ho fan els espanyols, ho fem? Fa anys que tenim escola catalana i això ens ha salvat, entre d'altres coses, no? Però què fem per neutralitzar la heterogeneïtat i anar a una relativa homogeneïtat? Vejam, aquí és la mateixa pàgina, pàgina 96, de llibres de Santillana. Són llibres de Santillana i són llibres de primària. Són de llengua i de socials. Santillana, com altres editorials, fan, ara no contingut pedagògic, només veure la variació i si realment fan una relativa homogeneïtzació. Fan 3 versions per cada comunitat autònoma. Ja la nostra comunitat d'interpretació local queda sacsada per 3 comunitats autònomes, per una interpretació política. I agafen la mateixa pàgina, 96, la canvien per canviar 2 mots simbòlics, 2 paraules simbòliques. Paraula, símbol i societat. Quan era petit, diu el Principat de Catalunya, la versió per al Principat de Catalunya, quan era petit en Jordi cada dia a visitar-la, han de conjugar, anava cada dia a visitar-la. El País Valencià canvia de petit a menut. I atès que el mot Jordi és altament simbòlic, el canvien per Joana. I a vegades és amb els mots més corrents, perquè és amb els mots més dona, Jordi, Joan, és on hi ha la simbolització i on hi ha l'homogeneïtzació o la disgregació, dispersió. I a les illes en aquest cas queda petit igual que el Principat i Jordi igual que en el Principat, en aquest cas. Ara,
un altre, en el mapa de... Ai, no, perdona, aquí, és que... Disculpeu, Aquest és un mapa que diu el teu primer mapa de Catalunya. Fins aquí, mira, està bé perquè el teu primer mapa de la teva comunitat autònoma. Diu, us ho llegeixo jo si puc perquè us sabeu molt petit i disculpeu-me, però diu, escriu els noms al mapa i pinta'l segons la llegenda. I posa Catalunya, ho veieu una mica de Catalunya, se sabeu bé, potser que els ho veig millor que jo. Catalunya, Aragó, Andorra, França, llegiu-hi Catalunya Nord. Mar Mediterrani, el veus, no? Mar Mediterrani. Qui té família a Menorca? Doncs tot, jo ja no he vengut tampoc. Allà sota. Mar Mediterrani, límit de Catalunya, Comunitat Valenciana, Barcelona, crec que posa, límit lingüístic del català, límit lingüístic del català és el vermell, límit lingüístic del català. Límit lingüístic del català, a part de les illes, hi ha una altra illa. El límit lingüístic del català és una mica... Però això no és la cosa més... La cosa més és que diu en quin d'aquests territoris també es parla català. En quin d'aquests territoris també es parla català. Home, a la mar Mediterrània no es parla català, això segur. Però a Mallorca, Menorca, Eivissa, Formentera, sí que es parla català. Llavors, esclar, aquesta comunitat d'interpretació queda trossejada, queda al contrari d'allò de la màxima des de la màxima heterogeneïtat una relativa homogeneïtat, això queda trencat dins aquells llibres. Després hi ha els mestres que poden arreglar-ho i compondre-ho, que sempre ho arreglen i ho componen. Vull dir, després la realitat no és tan... Aquí, en això, aquí la primera versió és la del Principat de Catalunya i diu en un poble de la comarca de la Ribera i després diu, a la fi va trobar una solució. Allí anem tots junts, allí, si posam una cosa, anem tots junts, passa com veure i veure-hi, quasi. Vull dir, on anar? On anar? Malament d'anar. En el País Valencià seríem en un poblet de la comarca de la Ribera, anant bé. Gramaticalment ho esmenam i dèiem, a la fi va trobar-hi una solució i ho esmenam i diem, allí anem-hi tots junts. En aquest cas, gramaticalment, ho tenim més correcte. A les illes, tenim que en un poble molt petit, la Ribera, s'ha convertit en un poble molt petit. Per què? Atès que no hi ha riberes i haurien de posar el mapa dels països catalans per explicar on hi ha les riberes més a prop, doncs traiem el problema i posem en un poble molt petit i fem un 50-50, és a dir, una mescleta, posam a la fi va trobar una solució, sense va trobar-hi, però sí que ho deixem bé allà, anem-hi tots junts. La mateixa pàgina, el mateix llibre, se canvia per això. Això és exactament la cosa contrària a allò que és un espanyol neutre. Això és de tot manco neutre. Dèiem, començàvem aquesta xerrada dient que la paraula és intenció i percepció. Anem a veure com la intenció i la percepció sempre hi són presents. Això és editorials bones i sòlides, com l'editorial Vicent Vives. No aniré editorial, perquè és una bona editorial, 1999, 220 pàgina 239. Felip V, aquell que tenen baixar arriba cap per avall, va
reorganitzar el sistema polític espanyol. Reorganitzar. Vol dir que el sistema polític espanyol hi era abans que hi hagués el sol sobre la terra. Reorganitzar. Durant el seu regnat es van abolir mitjançant el decret de nova planta les lleis i les autonomies dels regnes de la Corona d'Aragó. Certes que a l'excepció tercera del DIEC 2, autonomia vol dir lleis pròpies, però en el context d'interpretació, com el negre per als gòtics, en el context d'interpretació, autonomia en aquests moments vol dir tot una altra cosa, no vol dir països diferents, vol dir dependència, certa dependència, etc. Per tant, va reorganitzar el sistema durant el seu regnat, es van abolir mitjançant les lleis i les autonomies, com que dir, llavors ja era com ara, teníem autonomies, dels regnes de la Corona d'Aragó, cert, i si posant corona catalana-aragonesa, que és centrada, que té la gran enciclopèdia catalana, paraula catalana, Mallorca, Catalunya, València i Aragó, cert? Que s'havien oposat al rei durant la Guerra de Successió, una manera suau de dir. D'aquesta manera es va unificar el sistema polític espanyol. Unificar el sistema polític, si encara s'havia de fer el sistema polític espanyol. L'objectiu principal dels reis i ministres espanyols del segle XVIII era augmentar la riquesa del país, no sé de quin país, perquè si ho demanen a Xàtiva o a Alcúdia, vull dir, matant tothom, cremant tothom, augmentar la riquesa, depèn de quin país, parlem. Doncs, la intenció i la percepció dels mots. Hi ha res que sigui del tot incert, no cert? No. Hi ha res que sigui del tot cert? Tampoc. Quina comunitat d'interpretació destila aquest text? Desitjos i intencions catalanes, no. Per concloure una mica aquesta xerrada, que ha estat ha intentat exposar diverses maneres d'entendre el mot, diverses maneres d'entendre la paraula per als humans i el perill de les paraules i la simbolització d'aquestes paraules, conclouria dient que la prioritat d'una Catalunya sobirana, ara que hi som ben a prop, una part del nostre país, en llengua i cultura hauria de representar tenir pes específic en lleis i territori, en freqüència d'ús de la llengua i en un canvi de judicis mentals col·lectius en benefici de la nova cultura de mercat, la qual cosa hauria de repercutir positivament en la simbolització del terme català. Què vol dir una nova cultura de mercat d'un punt de vista únic? Si no, no podrem vendre. Venem si tenim alguna cosa exclusiva. El poder de mercat d'una llengua passa no tan sols pel fet que aquesta llengua ocupi tots els àmbits d'ús, sinó també per simbolitzar-ne els mots i llur necessitat i donar-los categoria de marca única. Què vol dir marca única? Quan l'has de dir que és un bon portal lingüístic, és un gran portal lingüístic, l'has de dir. Quan l'has de dir, fas una cerca i poses cutre, trobes la paraula cutre. Admès en llenguatge col·loquial, en espais informals, en tertúlies més o menys informals, en espais així de joves, quan més s'ha d'educar i tenir cura en la neutralitat, quan deia aquell. Doncs fas la cerca i trobes cutre. Fas cerca sobre pallús i no trobes el mot pallús. Pallús és marca única. Cutre no és marca única. On ven si té una cosa exclusiva a vendre? Perquè les llengües, totes,
són exclusivitat sobre allò que és general, allò de cada llengua conceptualitza d'una manera diferent. Si no? I aquest era el missatge i el que volia transmetre-us, l'imaginari col·lectiu, de necessitat de treballar sobre l'imaginari col·lectiu. Moltes gràcies.